Isaac, completa la quadrícula, edició La Lliga. A veure, Atlètic València, Aguirrezabala, Atlètic Osasuna, Areso, Atlètic Girona... No, és que Ivan Martín diria que no va jugar al primer equip. Bueno, Alavés Girona, Pere Pons. Alavés Osasuna, Quique García. Alavés València, Luis Rioja. València, Real Societat, La Pantera, Omar Sadik. Real Societat Osasuna, no l'he dit, tampoc. Miquel Merino? No, Miquel Merino no va estar al primer equip. Qui hi ha? 10 segons. Oh! M'estic deixant algun de fàcil, a més. La meva tieta, no ho sé. I... temps.